La Mancomunitat de la Taula del Sènia, amb col·laboració dels ajuntaments i en guany també amb el grup de centres d'estudi Terres de Cruïlla, participa per tercer any consecutiu en les Jornades Europees de Patrimoni que promou el Consell d'Europa. El tema escollit en aquesta edició és Patrimoni de tothom, arbres amb història, i per a l'ocasió s'han presentat fins a 33 activitats. La gerent de la Mancomunitat de la Taula del Sènia, Teresa Adell, ha explicat que partint dels arbres en el seu sentit més ampli, les activitats són molt variades, des d'itineraris a peu per paisatges i arbres monumentals de totes les espècies, a passejades fotogràfiques, xerrades o tallers didàctics. Tenim des d'itineraris a peu, però també en bicicleta, també en cotxe, eh, que tenen com a eix comú els arbres, però els arbres entesos en el, en el sentit més ampli. Arbres que poden ser monumentals, arbres que tenen una història, arbres eh, que formen part de l'economia d'un territori. En definitiva, el que es tracta és que... Eh, bueno, donar consciència d'aquest patrimoni important natural que tenim al territori i Eh, com no, pues conservar-lo per les generacions futures. Com vos han dit, eh, a part dels itineraris, també hi ha xerrades, hi ha, eh, tallers infantils, eh, hi ha activitats eh, relacionades amb llegendes, amb la màgia al voltant de, dels arbres... Eh, en definitiva, jo crec que són molt variades. Una de les novetats d'esta edició és el Premi de Fotografia Arbres amb Història a les xarxes socials de Facebook i Instagram, L'objectiu és potenciar la idea persona-arbre i a la vegada captar imatges que siguin testimonis de les activitats que es duran a terme els mesos de setembre, octubre i novembre. Adell ha explicat que se sortejaran tres premis consistents en una botella d'oli mil·lenari i un lot de llibres. Eh, una novetat també d'estany és una activitat que fem a través del Facebook i Instagram. És un concurs de fotografia. Bé, més que un concurs, el que volem és que la gent, a través d'Instagram i de Facebook, pengi les seues fotos. Són, tenen que ser fotos on aparegui una persona i un arbre com a mínim. A partir d'ahir poden haver més arbres i eh, més persones. Volem que la gent compartisca aquestes fotos, fotos que poden ser fetes antes d'aquestes jornades o fotos que poden ser de les activitats de les jornades europees de patrimoni. Eh, Després, entre tots els participants, eh, se farà un sorteig, hi haurà tres premis que consisteixen en un lot de llibres de la Mancomunitat de la Taula del Sénia i també, pues, com no, oli de les oliveres mil·lenàries. I eh, ja vos dic que aquest concurs es posarà en marxa a partir del 1 de setembre. Per la seva part, el representant de Terres de Cruïlla, Joaquim Buch, ha explicat que les activitats organitzades pels centres d'estudis del Montsià i el Baix Maestrat arrencaran dissabte 3 de setembre a Uidecona amb una visita a l'abric buit del conjunt rupestre i a les canalitzacions d'aigua prehistòriques. L'Ajuntament d'Alcanar també se suma a la iniciativa amb una visita guiada a les oliveres mil·lenàries del municipi i al poblat ibèric de la Moleta del Remei.